I així els bons propòsits acaben al fons del clot de la Basarda, allà on tot roman intacte i l'aigua de cap riu no avança. Bon vespre. Malgrat la pseudomisantropia que m'acaben d'atribuir, vull començar donant-vos les gràcies per la vostra assistència i sobretot vull manifestar el meu agraïment absolut a l'Associació de Veïns d'Es Castell, que un any més ha fet possible aquest acte i perquè enguany m'han permès de reincidir-hi, en aquesta ocasió, després d'haver-lo presentat, llegint-hi obra pròpia. He començat amb un poema que transita temàticament per la llibertat d'expressió, tan amenaçada encara avui i aquí mateix, i seguiré en 5 poemes del llibre de l'animal que s'imposa, publicat per l'editorial mallorquina Dia Edicions, va sortir el novembre de l'any passat. No explicaré de què va el llibre, però sí que llegiré un petit fragment de l'intermezzo que em va escriure Jordi Florit, que diu, amb un títol com de l'animal que s'imposa, les expectatives queden marcades de bon principi. Des de Rilke fins a Andreu Vidal, entre d'altres, l'adreçament al bestiari més o menys mitològic com a punt de partida presenta tota una tradició de motius literaris. Al cap i a la fi és inevitable, ja que el dualisme natura versus cultura, l'animalitat de l'instint més indòmit, enfront la mansuetud racional i humanista, gairebé metafísica, és tan tòpic com verídic. A la fita equidistant, davant l'obscura cruïlla, cauen com enderrossalls les pedres de la incertesa i els vergers de Sant Joan t'esgarrinxen les eritges, t'ofegues en respirar, gairebé sense esperances de trobar-hi algun senyal que n'indiqui la sortida. Tot acceptant la vergonya de qui veu el seu reflex al mirall d'uns altres ulls, hi ha el mal sabor de boca d'un túnel sense sortida, d'un miracle inexistent a les parets esfondrades, davant les quals només resta reafirmar el curtcircuit que t'esgarrapa la carn.